Segons l'enquesta feta pels instituts de Cardedeu, el PSC seria, a partir de les eleccions del 24 de maig, la tercera força del consistori amb 3 regidors. Durant la campanya electoral, els socialistes encapçalats per Ramon Hurtado han fugit dels grans actes i han prioritzat la relació tu a tu. Parlar amb associacions de veïns, casals d'avis, entitats esportives, hem anat a fer quan hem pogut el porta a porta, quan no hem fet bustiades, quan hem fet reunions en el local. Hem fet una mica de tot i ens hem posat d'acord amb moltes entitats perquè vinguessin al local, que han vingut, llavors nosaltres hem sortit la que no podia venir. Durant el proper mandat, el PSC vol promocionar el comerç de proximitat i crear la figura d'un gestor energètic per reduir el consum municipal. Tot el comerç que té problemes d'obertures, que tot sigui molt més ràpid del que és, doncs intentaríem... Bueno, com he dit abans, tota aquesta gent que està pagant tants impostos, a posar les cosetes una mica més fàcils. No? Crear dins de l'Ajuntament una persona que s'encarrega de coordinar l'eficàcia i l'eficiència energètica de les actuacions municipals, perquè moltes vegades s'apliquen solucions diferents i això va en detriment de l'eficàcia i eficiència energètica. I aquesta persona seria l'encarregada d'aplicar totes i cadascuna d'aquestes mesures i de coordinar-les. Seria una actuació transversal. L'ambient que hi ha a l'Ajuntament, que respira l'Ajuntament amb els empleats de l'Ajuntament, que això s'ha d'acabar. Vull dir, hem d'arribar a que puguin treballar a gust i que tinguin que cobrar el sou que tinguin que cobrar, que ara tothom està rebotat. El PSC ha estat històricament la segona força a Cardedeu, excepte el 1999 i el 1995, anys en què va guanyar les eleccions.